Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, avui és l'última classe així del temari. Com ja us vaig comentar ahir en socials, estem acabant hem acabat ja pràcticament el tema i estem acabant el curs. I bé, avui únicament anem a adreçar-se a les activitats finals, val? Anirem a la pàgina 44, l'activitat 1, copia els dibuixos en el quadern i escriu els noms de les seves parts. Val? Copiem més o menys l'aparell reproductor masculí, l'aparell reproductor femení i fiquem les parts, val? Testicles, penis, òvuls, úter, trompes de fal·lopi, val? Busquem els dibuixos, únicament és plasmar-ho. Bé, l'activitat 2 no la farem. L'activitat 3, copia i completa aquest quadre en el quadern, val? Fiquem l'òrgan, l'òvul o espermatozoide, la mida de l'òvul d'espermatozoide, en quin òrgan es produeix, la mida, la mobilitat i la producció, val? Que és el que es produeix. L'activitat 4, escriu en el quadern els recorreguts que segueixen els òvuls i els espermatozoides des que es produeixen fins que ixen a l'exterior quan no hi ha fecundació, val? Recordeu que els òvuls, si no hi havia fecundació, ixien a partir de la menstruació, que és el que s'anomena menstruació. Val? 5. Escriu en el quadern un text breu amb la resposta a aquestes preguntes. Val? Un xicotet resum de què és la fecundació, on té lloc, que es produeix i per què és tan important en el procés de la reproducció. Val? Bueno, perquè més que res si no hi haguera fecundació no podria haver reproducció, entre altres coses. Però bé, activitat 6. Explica què mostra cada una de les fotografies. Val? El primer vegem que són els òvuls, després espermatozoides, després el cigot, val? O el que siga. Ja mig vos ho he dit. Val? Bé, l'activitat 7. Respon a les preguntes. Què és l'embaràs? Com sap la dona que està embarassada? Recordeu que hi havia uns símptomes, no? que tenia la dona que podia imaginar o pensar que està embarassada. Per què creix la panxa i les mamelles durant l'embaràs? Bueno, lo de la panxa ho sabem i lo de les mamelles també podem mirar. Val, activitat 8. Explica què passa des que es forma el cigot en una trompa de fal·lopi fins que el fetus està preparat per a néixer al final de l'embaràs, és a dir, tot el procés. Val? Recordem que l'òvul passa per la trompa de fal·lopi, és fecundat, s'adhereix a l'úter i ja comença a créixer. Tot això, vull dir, aneu explicant una miqueta. I finalment, copia el dibuix en el quadern i escriu el nom de totes les parts que estan indicades. Val? Seria el fetus i les parts que té. Aleshores, activitat 1, activitat 3, activitat 4, activitat 5, activitat 6, activitat 7, activitat 8, mira, menys la 2, totes. Vale? Sí, menys la 2, totes. I ja està, vale? Hi ha moltes activitats però són molt senzilletes, val? És pim-pam. En 10-15 minuts ho podem tindre fet. Així que res, això és tot per avui. La solució al repte d'ahir us la deixo així. I bé, el repte d'avui, 5 esports. Troba en cada fila el nom d'un esport utilitzant totes les lletres. Val? Estan desordenades, les ordenem i ja està. Doncs bé, això seria tot per avui i res, ens vegem la propera setmana, que tingueu un bon cap de setmana i ànim, que és la recta final. Adeu!